Bona tarda. Tret de sortida del Festival de Jazz. La 33a edició es va inaugurar ahir al vespre a la Nova Jazzcava amb l'actuació del saxofonista Víctor de Diego Trio. De seguida els ho expliquem. Abans, repassem d'altres qüestions destacades del dia al sumari de titulars. El Servei de Consum i la FAP han signat un conveni per informar sobre els drets dels consumidors. L'acord preveu organitzar sessions informatives, formatives i d'assessorament davant de conflictes amb empreses o serveis. El Terrassa visita diumenge el Palamós, amb qui està empatat a la classificació a 2 punts dels llocs de play-off. A falta de 10 jornades, una victòria significaria un gran pas de cara a les opcions d'ascens. El grup terrassenc Brossa Quartet ha rebut el Premi Enderroc al millor disc català de clàssica. Josep Maria Mestre Esquadreny ha estat l'artífex de les composicions per les que han estat guardonats. 250 artistes i 25 actuacions són les grans xifres del Festival de Jazz, que ahir es va inaugurar la Nova Jazzcava, un acte que va aplegar personalitats polítiques i representants de l'àmbit social i cultural de la ciutat. Comença la Nova Jazzcava, la 33a edició del Festival de Jazz de Terrassa, aquest any coincidint amb el 20è aniversari de la sala del passatge Tete Montoliu. L'actuació del saxofonista Víctor de Diego Trio en el concert inaugural ha reunit els principals representants del món polític, social i cultural de Terrassa. En els parlaments s'ha elogiat un certamen plenament consolidat que supera l'àmbit local i que compta amb el suport popular, fet que li atorga al festival aquest caràcter tan especial. Vull agrair-vos a tots el vostre granet de sorra, petit o gran, indispensable per vestir aquest 33è Festival de Jazz de Terrassa, que ja se'l sent com autènticament propi la societat civil de casa nostra. T'adones que hi ha llocs com Terrassa, on això fa molts anys que s'està fent, els 20 anys d'aquesta Nova Jazzcava, a més, ho corroboren, i que s'està fent d'una manera que ens resulta molt fàcil d'explicar a altres llocs, com a cas de bones pràctiques. Escolteu-me, aquí s'estan fent les coses bé. Un festival, sobretot, i també penso que avui és un bon moment per dir-ho, que és un gran orgull per la nostra ciutat, pel seu nivell artístic, per la seva gran qualitat, i sobretot també, perquè ho hem dit moltes vegades, aquest festival de jazz és un dels grans ambaixadors de la nostra ciutat a l'exterior. El festival arrenca amb l'estrena de The Tribute, l'últim treball de Víctor Diego, acompanyat pel sabadellenc Jordi Gaspar al contrabaix i Gonzalo De Val a la bateria. Amb aquest projecte, el grup ha ofert un homenatge lliure als grans compositors de la història del jazz. Víctor Diego encapçala una formació que, a partir de les arrels del jazz més clàssic, aposta per alguns dels corrents més renovadors. D'altra banda, aquest dijous a la nit, al Cercle Garenc també s'ha projectat la pel·lícula Trompetista, un film de Michael Curtiz dedicada a la memòria de Josep Carreras, El Venta. Per aquest divendres s'espera l'actuació de la cantant Carme Canela i la posada de llarg del terrassenc Guim García Balàs Quintet, amb una iniciativa del saxofonista que ha muntat expressament pel festival. Fins a finals de mes, per Terrassa passaran 250 artistes en 25 actuacions pels escenaris habituals del jazz. A Terrassa, la intenció és que el jazz arribi a tots els públics. Amb aquest objectiu s'ha impulsat una nova edició del Visquem el Jazz, un projecte educatiu que, gràcies a músics professionals, el porta a diferents escoles de la ciutat. El saxofonista José Adelita ha visitat aquest dijous l'escola Pau Vila del barri de Can Jofresa. Ho ha fet per donar una classe magistral de jazz als nens de 6è de primària. Durant una hora els ha ensenyat què és el jazz, d'on prové i en què consisteix la improvisació. L'experiència ha estat gratificant per a molts d'ells que per primera vegada sentien un saxo en directe. Ha sigut molt divertida perquè ha tocat unes peces molt boniques i no sé, i no havia escoltat mai el jazz així. En directe, no? Sí, no l'havia escoltat. Tampoc he escoltat moltes vegades el jazz i em sembla molt, no sé, nou. Sí, m'ha agradat. Sí? Perquè mai no havia escoltat en directe el saxo. La xerrada forma part de Visquem el Jazz, un programa educatiu impulsat per l'Ajuntament i que durant un mes recorrerà 30 escoles a Terrassa. Cada any un músic diferent és l'encarregat d'impartir les classes. Coincideixen amb la celebració del Festival de Jazz de Terrassa i les escoles les aprofiten per integrar continguts amb l'assignatura de música. D'entrada, el coneixement d'un estil musical que aquí a Terrassa és molt important, no?
i una mica també els fem conèixer, bueno, Terrassa, el Festival de Jazz, una mica... I després, des de la vessant de música, el professor de música també en treballa, en part, treballa diversos estils musicals. És que els nens i nenes doncs, coneguin que la ciutat on viuen doncs, és bressol d'aquest fet jazzístic i d'alguna manera doncs, anar coneixent tot aquest recorregut històric. També el fet doncs, de conèixer les big bands, de saber els diferents instruments que participen i que tenen un paper important. Visquem el jazz es complementa amb l'assistència a un concert a la nova Jazz Cava. El Servei de Consum ha detectat un increment important en el nombre de consultes a Terrassa. Per això s'ha decidit donar més informació als ciutadans. Per fer-ho, l'Ajuntament ha signat un conveni amb la Federació d'Associacions de Veïns. El Servei de Consum Municipal i la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa signen un conveni de col·laboració per apropar el servei als principals col·lectius de consumidors. L'acord preveu organitzar sessions informatives, formatives i d'assessorament davant de conflictes amb empreses o serveis. Unes trobades en defensa dels consumidors on es parlaran dels seus drets, dels mecanismes de reclamació o del consum responsable. Una necessitat en augment en temps de crisi. Ahora damos un paso más y nos acercamos a las asociaciones de vecinos, desde donde haremos asesoramiento técnico legislativo y sesiones informativas y formativas sobre los derechos de las personas consumidoras y sobre cómo consumir de una forma socialmente responsable. Que afecta a la vida, a la calidad de vida de nuestros ciudadanos. Y más en esto, y más en esta época, en esta situación de, económica en la cual nos vivimos, que hay que pelear céntimo a céntimo y la dificultad que existe de poder discutir con determinadas empresas y compañías. La signatura del conveni forma part del desplegament i millora del servei pel territori i s'emmarca en la quinzena del consum organitzada al voltant del Dia Mundial del dia 15. En els dos últims anys, el Servei de Consum ha detectat un augment de més del 70% de consultes amb gairebé 9.000 peticions l'any 2013. El Servei Municipal també ha rebut més de 1.200 sol·licituds d'arbitratge, 700 de les quals s'han resolt a través de la mediació, mentre que un centenar han arribat a l'arbitratge. Més de 400 reclamacions no han prosperat. Els motius pels quals els consumidors més es queixen són la telefonia i internet, seguit dels subministraments d'electricitat o gas, els serveis financers relacionats amb l'hipoteca i les assegurances. Nou lliurament de productes al Rebost de Terrassa. En aquesta ocasió, el gest solidari ha anat a càrrec del Comitè d'Empresa de Mina d'Aigües de Terrassa. El seu president, Francisco García Garrido, i el secretari general, Avelí Martorell, han estat els encarregats de fer l'entrega. El president de Creu Roja de Terrassa, Marià Gallego, ha rebut els productes. Es tracta de prop de 200 quilos d'articles d'higiene personal, uns productes recollits pels treballadors de l'empresa. Ho van fer a través del segon acte solidari impulsat pel Comitè Ètic amb el suport del Comitè d'Empresa de Mina, uns articles que ara es distribuiran entre les famílies més necessitades de la ciutat. Nova xerrada coincidint amb els actes del 8 de març. La regidora del Partit Popular a l'Ajuntament de Barcelona, Belén Pajares, ha protagonitzat un cafè tertúlia aquest dijous a la Masia Freixa en un acte organitzat pels populars. La política ha destacat la necessitat d'arribar a la igualtat real entre homes i dones. La Masia Freixa ha acollit un cafè tertúlia organitzat pel PP en el que s'ha analitzat la influència i el paper de la dona a la política. És un acte emmarcat en la commemoració del 8 de març. La convidada ha estat la regidora de l'Ajuntament de Barcelona, Belén Pajares, que ha estat acompanyada pel portaveu popular, el consistori terrassenc Gabriel Turmo. Pajares ha dit que un cop aconseguida la igualtat jurídica entre homes i dones, ara cal arribar a la igualtat real. Per fer-ho, és necessari, ha dit la dirigent popular, aconseguir un canvi cultural i de mentalitat, la conciliació laboral i familiar i fomentar-ho des de l'educació. Pajares ha recordat que al PP no s'imposen quotes de presència femenina a les seves files. Partim de la base que creiem que el que tenim que posar en marxa és la igualtat d'oportunitats per tothom, perquè tothom
parteixi amb la mateixa igualtat d'oportunitats i arribi allà on vol arribar, però moltíssimes coses no es poden legislar i, per tant, el que tenim que fer són polítiques que ajudin a la conciliació de la vida laboral i familiar i que ajudin a les empreses perquè vegin atractiva la contractació de dones, però com a dones nosaltres pensem que això no té que venir ni per mitjançant de legislatures ni mitjançant percentatges que facin que estiguem en unes llistes o en llocs de responsabilitat pel fet de ser dones i no pel fet de ser persones amb virtuts i defectes com tothom. La regidora del PP a Barcelona també ha remarcat que la igualtat d'oportunitats entre gèneres s'ha de complementar amb la igualtat d'oportunitats socials i econòmiques entre totes les persones. Un grup d'alumnes de tercer d'ESO de l'escola El Cingle ha engegat una campanya per demanar que els joves de 16 anys puguin votar. De moment, estan preparant un vídeo i han recollit signatures. Nosaltres també som importants. Som capaços de treballar i, per tant, també de votar. Escolteu-nos, ho podem aconseguir. Som adolescents amb iniciativa. Tercer d'ESO, escola Cingle. Aquests alumnes de tercer d'ensenyament secundari estan ultimant els preparatius per a la realització d'un vídeo promocional que demana la rebaixa de l'edat legal de poder votar als 16 anys. Aquesta petició arriba després d'un procés de debat i participació que arrenca en una classe d'educació per a la ciutadania en el centre d'ensenyament El Cingle. Una trentena d'alumnes d'entre 14 i 15 anys han fet una campanya informativa i han recollit més de 200 signatures de persones externes al centre, reclamant el dret a votar als 16 anys. En dos mesos, aquests suports els presentaran als partits polítics i a les institucions. Una iniciativa que ha superat l'àmbit escolar i que enceta una reflexió i un debat a la societat sobre la forma de participar dels ciutadans en la presa de decisions col·lectives. Penso que igual que han après han pres consciència d'aquest concepte de ciutadania, també han après quina és la resposta ciutadana davant d'una iniciativa com aquesta, i davant d'un intent de canvi d'una situació determinada. Quan s'escolleix un partit polític o si es fes algun referèndum sobre alguna cosa, la decisió que sortirà també ens afectarà a nosaltres i nosaltres ja serem conscients d'aquesta decisió, però no podrem decidir el que volem. Em sembla molt bé l'opinió dels meus companys, però jo crec que un noi amb 16 anys no està preparat per votar psicològicament i tampoc veu els problemes que té la gent adulta. I l'únic que crec que té una mica d'idea de política és per al procés sobirà. Jo crec que si molta gent deixa també els estudis i comença a treballar, i llavors també poden decidir en quines situacions volen treballar i què és el millor per a ells mateixos. El Cingle és un centre d'ensenyament concertat amb uns 450 alumnes que cursen secundària, batxillerat i cicles formatius de grau. El Terrassa visita diumenge el Palamós, equip que té els mateixos punts. Es tracta d'un partit transcendental per als de Miqui Carrillo, perquè si perden podrien donar un pas enrere de cara a les opcions d'ascens. Autèntic examen pel Terrassa Futbol Club. Diumenge els de Miqui Carrillo visiten el Palamós, equip que està empatat a la classificació amb els agarencs amb 49 punts a dos dels llocs de play-off. És, doncs, tirant de tòpic, un partit on hi ha més que 3 punts en joc. I és que amb 10 jornades per disputar, qui perdi podria donar un pas enrere molt important de cara a les opcions d'ascens. El Terrassa, però, està amb confiança després d'encadenar 3 victòries consecutives. Sí, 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 un partit molt important a Palamós, no? És un equip que estem empatat a punts, que bueno, és un partit dels punts, dels que no suma ell, del gol a veràs, bueno, ara ja penso que aquest any com està la Lliga té molta importància aquests aspectes també, del gol a veràs i demés, bueno, esperem guanyar, o sigui, sumar punts, és que ha de guanyar i apropant-se molt més i estar a la zona de playoff. El conjunt de Carrillo, però, haurà d'esforçar-se de valent per emportar-se els 3 punts. El Palamós és un equip molt perillós en el joc aeri i en les jugades d'estratègia. Sense anar més lluny, la passada jornada va derrotar 0-3 la Rapitenca. El primer dels 3 gols va ser obra de Javi Revert, tercer màxim realitzador de la Lliga amb 16 dianes. A més, en una jornada on s'enfronten el segon classificat, l'Escó, contra el tercer, l'Europa, el Terrassa encara es pot beneficiar més si aconsegueix el triomf. Jo penso que és possible, no? Ara estem molt, molt agrupats, no? Depèn sempre dels resultats, no? Però, home, guanyar diumenge, si ja no és entrar a play-off, estaries molt a prop o amb mateixos punts, hi ha partits complicats per tots, ara
allí que va entrar a la fase dels últims 10 partits, que sabem que estigui més tranquil, més fresc, amb millor intensitat, i això és el que guanyarà tot, no? Perquè hi ha opció de quedar campió i de quedar vuitens, no? Pedro García és l'única baixa que tindrà Carrillo per aquest partit, que serà dirigit per Israel Gómez Hernández i que començarà a 4:45 de la tarda. El Terrassa precisament ha fet pinya de cara a aquest transcendental partit contra el Palamós. Ahir plantilla, cos tècnic i directiva van sopar plegats. Va ser en el restaurant Merlot de Matadepera, especialista en carn a la brasa, amb qui el Club Agarenc ha arribat a un acord. Aquest establiment comercial oferirà el servei de càtering els dies de partit a l'Estadi Olímpic, el que resta de temporada i també la propera. Com a agraïment, el president del Terrassa, Jesús Fernández, va lliurar una samarreta del centenari signada per tota la plantilla al propietari del restaurant, Albert Vintró. Cada jornada va a ser muy difícil, podemos contra lo que estén abajo como lo que estén arriba. Y creo que este año es nuestro, este año no lo merecemos vosotros. Aquest any, la 39a edició de la Nit de l'Esportista, Trofeu Lluís Francino i Riera, arriba amb novetats. En primer lloc, el canvi d'escenari, el teatre principal, i també el format, ja que no hi haurà el tradicional sopar de cada any, sinó una gala on els nominats seran els clars protagonistes. De fet, durant aquest dimecres i dijous s'han fet els assajos perquè tot estigui correcte per aquesta nit. Un total de 60 finalistes seran reconeguts en aquest certamen per l'esforç i la dedicació realitzats durant el 2013. Hi ha 11 categories premiades. Evidentment que no serà fins al final del certamen quan es coneixerà el successor o successora a recollir l'estatueta que Sarai Gascón va aconseguir l'any passat. Natació, futbol, waterpolo, futbol sala, hoquei herba i atletisme són les disciplines que opten a emportar-se la distinció més preuada d'aquesta gala. Un dels objectius del Consell Esportiu del Vallès Occidental és apropar els escolars a aquelles disciplines que són de difícil pràctica als centres educatius. És per això que una de les activitats que aquest organisme ofereix als alumnes de primària i secundària consisteix en la promoció del ciclisme. Ho fa amb el suport de la penya ciclista Niquis i el circuit municipal de ciclisme. La sessió consisteix en una part de consells de seguretat i una altra en la que els nens poden recórrer el circuit com si ho fessin per un tram urbà. Durant aquest curs passaran per aquesta activitat més de 1.000 alumnes d'11 escoles. Obrim el bloc cultural i ho fem amb els Premis Enderroc. El grup terrassenc Brossa Quartet està guardonat amb el Premi Enderroc al millor disc català de clàssica en la 16a edició d'aquests Premis de la Música Catalana. Josep Maria Mestres Quadreny ha estat l'artífex de les composicions que s'inclouen al disc editat l'any passat gràcies a les que han obtingut el premi. Brossa Quartet és una formació que inclou membres de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48, que uneix la música de cambra amb qualsevol estil. Entre els col·laboradors destaquen Roger Mas, Sílvia Pérez Cruz, Pau Ballbé, Estrut i San Josex. La cantant de jazz Judith Nederman participarà en el proper disc, en el qual interpretaran peces de Schubert. La cerimònia d'entrega dels premis ha tingut lloc al Teatre Municipal de Girona, on més de 1.000 persones han acudit a veure una gala que ha estat televisada per 22 televisions locals. Entre els premiats s'hi troben els Catarres, Grans Triomfadors de la Nit, Obrim Pas i Oques Grasses, entre molts d'altres. Doncs això, la veritat és que va ser una sorpresa que per votació popular haguem guanyat aquest premi amb un disc de música contemporània i de compositor català i viu, amb el qual creiem que és gairebé un somni i que és un molt bon símptoma de la cultura catalana i que n'estem molt agraïts. Els malalts mentals poden enfortir la seva autoestima a través de l'art, així que s'ha constatat en l'elaboració de l'exposició Collage de records, que ahir es va presentar al Museu Tèxtil.
Aquests dies es pot veure al Centre de Documentació i Museu Tèxtil un projecte que pretén sensibilitzar la ciutadania sobre les malalties mentals alhora que treballa per enfortir l'autoestima dels afectats. Es diu Collage de Records i és una iniciativa a tres bandes de psicoteràpia a través de l'expressió artística. El museu, Mutua de Terrassa, i l'artista visual Irene Pérez. L'exposició mostra els treballs d'un grup de persones amb trastorn mental agut, uns brodats basats en records positius que els participants han convertit en imatge a través d'un procés artístic d'abstracció. Són unes obres que es basen en el concepte de memòria involuntària, que són aquests records que tots recordem involuntàriament, però que es desperten a través de, normalment, gustos i olors. La idea de treballar amb els pacients més enllà de les parets de l'hospital la va tenir Sílvia Ramos, que es va posar en contacte amb el museu per treballar en un projecte que, en principi, havia de ser una activitat puntual. Como vimos que realmente la valoración de ellos y la valoración nuestra de la actividad había sido tan positiva, lo repetimos tres meses después, ya lo hemos repetido en el 2014 por quarta vez, así que la valoración es inmejorable. Des del museu valoren positivament l'aprenentatge que ha suposat per a totes les parts aquesta experiència i les noves perspectives que els ha obert. Penso que aquest projecte pot ser una manera de potser començar a entrar en altres col·lectius que necessiten més que ningú aquest servei social que nosaltres i les entitats públiques podem oferir i que a vegades ens costa una mica d'arribar-hi. El Museu Marítim de Barcelona ja s'ha posat en contacte amb el Centre de Documentació i Museu Tèxtil per mostrar el seu interès pel projecte. Aquest diumenge arriba el moment pels de casa a la Ciutat de Terrassa de teatre. El grup escènic terrassenc Punt i Seguit Teatre presenta el diumenge a la Sala Crespi 25 de gener una representació d'Eloi Falguera. El grup agarenc farà retrocedir els espectadors en el temps, concretament fins al 25 de gener de 1939, dia en què les tropes de Franco eren a punt d'entrar a Terrassa. Un grup d'actors es dona cita en una antiga factoria abandonada i el que semblava ser un comiat esdevé un improvisat assaig de conseqüències imprevisibles que mostrarà els lligams dels protagonistes a la ciutat. Com és habitual, l'espectacle començarà a les 6 de la tarda. Un cotxe s'ha quedat creuat i no deixava passar ni carros ni camins. De seguida han començat els crits, les males maneres, les empentes, han aparegut armes, he escoltat crits! Doncs amb aquesta proposta teatral arribem al final de l'informatiu d'avui. Ja saben que poden seguir l'actualitat a la Ràdio Municipal de Terrassa i també al terrassadigital.cat i a les xarxes socials d'aquesta casa. Moltes gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una molt bona tarda.